de dir doctor Pere Coll, perquè ell, a més de ser llicenciat en Medicina per la Universitat Autònoma de Barcelona, exerceix de metge. Ah. I entre hora morta i hora morta es va anar afeccionant a la lectura i a la recerca dels nostres temes i ha anat desenvolupant amb el temps tot una sèrie de punts de vista sobre qui havia de ser Calderón de la Barca, no? Que efectivament és un calders, aquest és un altre tema poc explotat encara i poc conegut, però molts de nosaltres estem convençuts, gràcies també a les seves explicacions i el seu argumentari, que darrere Calderón de la Barca hi ha un calders. Però a més també ha tocat temes del Quixot, de Cervantes i d'altres coses del Renaixement. I avui concretament ens intentarà explicar aquest itinerari alternatiu del Quixot per unes comarques catalanes concretes. Doncs amb vosaltres, amb Pere Coll. Molt bé, moltes gràcies a en Jordi Bilbeny i a l'Institut Nova Història per convidar-me a fer aquesta presentació, aquesta conferència. Bueno, el títol us semblarà estrany, no? o xocarà, Itinerari alternatiu del Quixot, en Quixot de les Garrigues a les muntanyes de Prades, de Miguel de Cervantes. Dieu, home, el Quixot passa a la Manxa, no? Bueno, intento demostrar que no, que l'itinerari real en què ell es va inspirar és a les muntanyes de Prades, però que llavors el trasllada a la Manxa per motius diversos. La conferència constarà de tres parts. La primera part una mica general per explicar una mica, posar en context tot. Llavors, la segona part, que seria l'itinerari aquest a les muntanyes de Prades. I la tercera part, el Quixot 2, que ja passa a Barcelona, a l'Ebre i tot això. Som-hi, doncs. Bueno, primer, en un lugar de la Manxa, de cuyo nombre no quiero acordarme. Tots ens pensem que la Manxa és a Castilla-La Manxa, però hi ha una Manxa anterior, perquè la Manxa de Castilla-La Manxa és reconquistada molt més tard que la Manxa de les Garrigues. A les Garrigues, a la comarca de les Garrigues, hi ha el Pla de la Manxa. I al Pla de la Manxa hi havia l'Hostal de la Manxa fins al segle XIX, que era l'hostal més famós del sud de Catalunya. És l'hostal que hi havia entre Tarragona i Lleida. I on jo situo els primers capítols del Quixot. El Quixot, els primers capítols, que en Quixot va sol, sense en Sancho, sortiria del poble d'en Quixot, que jo el situo a la poble dels Cèrvols, i aniria al Pla de la Manxa, però de les Garrigues, i a l'Hostal de la Manxa. Vist l'èxit que va tenir aquest, que jo considero aquest primers episodis del Quixot, que devia sortir a nivell manuscrit o a nivell de gacetilla, llavors en Cervantes va escriure el Quixot com el coneixem ara. Bé, el sumari ja us ho he dit, seria 1, 2 i 3, 1 l'autor, que jo penso que és en Cervera, la recepció que vam tenir el Quixot a diferents segles, la importància del Cervera, la conquista de les muntanyes de Prades, això en un sentit molt clar, i el protestantisme, que és un tema molt important d'aquell temps. Pensem que estem en el temps de la guerra de religions entre catòlics i protestants. La segona part seria l'itinerari 1 del Quixot, que us he dit, de les Garrigues, i la tercera part l'itinerari 2 del Quixot a l'Ebre i a Barcelona. Bueno, jo penso que l'autor de Cervantes és en Cervera. Cervantes seria un heterònim d'en Cervera. Què és un heterònim? Un heterònim és una identitat literària falsa, fictícia, però amb uns trets característics. No és un pseudònim. És a dir, l'autor, quan fa servir aquest heterònim, escriu diferent i fins i tot inventa una biografia diferent. Un pseudònim, en canvi, només és un nom fals posat al final. Un pseudònim és un nom fals. I l'heterònim indica la creació de tota una identitat. Qui és, per mi, l'escriptor real de Miguel de Cervantes? En Rafael Cervera i Grell, nascut a Barcelona i mort a Barcelona, d'una família de mercaders format a Castella, Nàpols i Roma amb els Cardona, ambaixador, Mustafà de Barcelona, governador del comtat de Palamós, ciutat honrat, mestre racional,
membre destacat del grup de Barcelona, oposat a la manipulació de la història que es promou des de Madrid, conseller segon del Consell de Cent, és a dir, un personatge polític important. Aquesta és la casa de la mare, el Mas Graells, de Vic. I per què arribo a aquesta conclusió? Bueno, Rocinante, abans era un rossí, un rossí és un cavall de poca qualitat, però si li posa ante, ja tenim un, en Cervantes en, diu, tenim un cavall per anar a fer llibres de cavalleries. Cervantes abans era cérvol, una d'aquestes podia ser un cervera, podia ser un cerverí, un sirvent, però bueno, Miguel de Cervantes seria en Rafael Cervera. Per què tria el nom de Miguel? Per Miquel Servet. I qui és en Miquel Servet? Miquel Servet és un protestant unitarista que va morir cremat a la Inquisició. Per això crea un heterònim en Miquel, en Rafael de Cervera, perquè ell tampoc, ell no vol morir cremat a la d'això. I els fills de Rafael Cervera, un es diu Rafael i l'altre es diu Miquel. Anem a parlar de la recepció del Quixot, perquè això és una mica important per veure l'evolució. El segle XVII, quan apareix el Quixot, és una obra de gran èxit a Lisboa, València, Barcelona i Anvers. No té cap repercussió ni cap edició a Castella. És un llibre satíric de burla a l'establiment monobiliari i religiós, molt crític amb el catolicisme imperant. Llibre que va entusiasmar la burgesia independentista de Catalunya, València, Portugal i Països Baixos, comprès per tots els elements socials de l'època. Perquè penseu això que us he dit de l'Hostal de la Manxa, tothom sabia que l'Hostal de la Manxa estava aquí. Penseu-lo del protestantisme, tothom sabia qui eren els unitaristes. Ara no sabem res d'això. Que provocava una resposta dels reaccionaris amb el Quixot de Avellaneda. Aquí tenim el Quixot original. Què va passar al segle següent? Va ser un llibre oblidat. Per què? Dels quatre llocs que hem dit que va tenir èxit, Portugal i Països Baixos van ser independents. I Catalunya i València van quedar anorrats, penseu, el 1640 i el 1714, és a dir, no va quedar ningú. Per tant, va ser un llibre totalment oblidat. En canvi, va ser un llibre de molt èxit als països protestants, com Anglaterra, França i Alemanya. Mayans va escriure la primera biografia de Cervantes a petició de l'ambaixador anglès i la Real Acadèmia va editar a contracor el llibre, amb l'únic argument de que era un llibre molt provat a l'estranger, però que era una merda de llibre. Tenim aquí la primera edició important, precisament d'un protestant, en John Wall, a Anglaterra, el 1781, el primer, diguéssim, estudi modern que es fa a l'estranger. Què va passar al segle XIX? Al segle XIX, en Clemensin el va editar amb un esprit crític i el va criticar pels continus errors gramaticals i estilístics. Els liberals espanyols el van començar a valorar com un heroi. Però a finals del segle, Menéndez Pelayo i Menéndez Pidal converteixen el Quixot en el paladí i prototip del tradicionalisme de la cultura castellana. En Quixot va passar a ser encarnació de l'esperit nacional castellà més ranci. Aquí tenim el llibre d'en Clemencín, que és quan diu aquest llibre està molt mal escrit. Qui l'ha escrit aquest llibre? Això no és un desastre. Anem al segle XX, Unamuno encara farà un pas més en aquesta línia d'actuació i dirà del Quixot que no importa el que volgués dir en Cervantes, el que importa és el que interpretem nosaltres. Qui són nosaltres? Els castellans, racis i tradicionalistes. Per aquest motiu menysprea l'autor i eleva en Quixot per sobre en Cervantes. América Castro, per contra, va interpretar més bé l'obra, el que passa que la va valorar com obra d'un autor jueu. Però ja té cert sentit, perquè els protestantistes, perdoneu, unitaristes, s'assemblen molt als jueus. Però amb les dictadures d'en Primo de Rivera i d'en Franco s'oficialitza la tesi de Menéndez i Unamuno. I així el Quixot passa a ser el prototip d'heroi castellà. Amb uns valors totalment contraris als de l'obra original. Aquí tenim en Miguel de Unamuno, on diu aquestes animalades de que és igual el que volés dir Cervantes, el que importa és el que jo vull interpretar i el que més són punyetes. Al segle XXI, per sort, va aparèixer la figura d'en Jordi Bilbeny, filòleg, investigador, i va detectar que els errors d'en Clemencín eren catalanades i com a conseqüència va proposar que en Cervantes és un escriptor català. Però al mateix temps va plantejar el raonament de la presència de la Inquisició, cosa que no s'havia fet mai, i de la censura d'Estat com a element determinat en l'edició de llibres. Jo, Pere Coll, identifico l'autor real amb el nom de Rafael Cervera, com us he dit, polític, vull dir, burgès, protestant de la gran comunitat, i recupero l'esperit original de l'obra com a sàtira sagnant contra el catolicisme i una obra de defensa i promoció del protestantisme.
Aquí tenim el llibre d'en Jordi Bilbeny. Anem a veure, si es deia Cervera, anem a veure alguna cosa sobre el llinatge Cervera. Qui són els Cervera? Bueno, es va iniciar el castell Follit de Riubregós. La primera vegada que apareix el nom Cervera és Prenuc, que agafa el nom de la ciutat de Cervera, ja que és el castellà o el governador. I parlem, anem a parlar ara d'en Pons Cervera, segon vescomte d'en Bas. Ell va perdre la ciutat de Cervera perquè va raptar Almodís, la germana del rei Ramon Berenguer IV. Aquest Pons, però, és el conquistador de la part nord de les muntanyes de Prades, lloc on jo localitzo l'itinerari del Quixot. El Cervera i la conquista de les muntanyes de Prades. Va, després de la rendició de Tortosa i Lleida, les muntanyes de Prades van quedar aïllades com una illa musulmana enmig dels cristianismes, i la conquesta definitiva es va produir amb 4 exèrcits. No ens interessen els altres, en Claramunt o el Castellet. M'interessa l'Hug Pons i en Ramon de Cervera perquè van entrar amb 2 exèrcits per Prades, Rojals, Farena, Capafonts i el Barca. És a dir, van conquistar aquests pobles. Per què tenen importància aquests pobles? Perquè el Quixoto només passarà aquests pobles, no els altres pobles de les muntanyes de Prades. Jo ho considero com un tribut d'en Cervera al seu llinatge. Bueno, aquí veiem, bé, això, si es veu bé, sí. Bueno, aquesta línia... Si vols fer una cosa, sí. Aquest aquí i el segon, podria ser-me bé. Sí, ui. Ara veuen... Sí, veus? Bueno, els 2 exèrcits dels Cervera són aquí, des de Poblet, Prades, el Barca, i l'altre des d'aquí, Rojals, Farena, Capafonts, Mont-ral. És a dir, les poblacions són aquesta part, la part, diguéssim, nord de les muntanyes de Prades. Anem a un punt important, que és el protestantisme, perquè tots coneixem els anglicans, els luterals i els calvinistes, però ens hem oblidat dels unitaristes. Els unitaristes estarien dintre la branca dels anabaptistes i tindrien com a tradició els arrians, l'arrianisme, que havia estat la religió catòlica inicial fins al segle IV, que en Constantí va imposar el catolicisme. Un personatge molt important és en Miquel Servet, que mor cremat a la foguera, els germans polonesos, en Fernec Davis, un teòleg molt important, les esglésies unitaristes d'Hongria, Transilvània i Holanda. Per això en Cervantes ens parla tant de Transilvània, diu la gent, diu, per què ara parla de Transilvània? Per això, penseu que Holanda en aquesta època eren unitaristes, no fou fins més tard que van ser calvinistes. En Miquel Servet va estar cremat a la foguera i en Fenric Davis va ser condemnat a cadena perpètua. Anant a temps històrics, personatges unitaristes importants, tenim Isaac Newton, John Adams i Thomas Jefferson, el segon i tercer president dels Estats Units, en Joseph Presley, un gran químic, en Miquel Servet, el meu escriptor, en Rafael Cervera, i en Joan Segimon Zapoya, príncep de Transilvània. Quina importància té en Joan Segimon Zapoya? Que aquest príncep, recolzat per en Fenric Davis, que hem dit, va fer el primer edicte que es coneix de la tolerància. És a dir, a Transilvània, que nosaltres ho coneixem per en Dràcula i que estan tan atreçats, molt més abans que els altres països del món van fer un edicte de tolerància amb qui hi havia 4 religions permeses, el catòlic, els luterans, els calvinistes i els unitaristes. Evidentment, quan es va morir en Segimon Zapoya i els catòlics van prendre el poder, van exterminar els unitaristes i van imposar el catolicisme. Miquel Servet, cremat a la foguera per negar la Trinitat. Unitarisme. Ara explicaré una mica més. Alguns estudiosos d'en Cervantes ja veuen que Cervantes es burla de la Inquisició, dels sants, dels miracles, dels sagraments, dels dogmes catòlics, del papa, de les imatges, de les relíquies. Alguns ho atribueixen amb que és jueu, uns altres amb que és musulmà i alguns que és protestant per aquestes raons. Però cap no encerta dir quin tipus de protestant o què és. És unitarista, del que hem dit això de l'arrianisme, de Miquel Servet, una branca protestant molt pròxima al judaïsme i als musulmans, que nega la divinitat de Jesús i els dogmes de la Santíssima Trinitat i la Immaculada Concepció. El Quixot és sobretot un llibre religiós. I quan parla dels llibres de cavalleria, no està parlant de llibres de cavalleria. Quan parla, per exemple, del Tirant el Blanc, està parlant de Blanquerna. Quan parla d'Amadís de Gaula, els 4 llibres d'Amadís de Gaula, està parlant dels 4 evangelis. És a dir, és un llibre religiós, de defensa del protestant en contra d'un país
el paladí del catolicisme. Anem a veure, els catòlics tenen la Inquisició, persecució i Trinitat, però això també ho tenen tots els altres protestants. En canvi, els jueus, els musulmans, els unitaris, tenen tolerància, són monoteistes, perquè encara que ens pensem que els catòlics són monoteistes, no són monoteistes, perquè, no sé si ho heu sentit parlar, hi ha la Santíssima Trinitat, tenim tres déus. Els jueus, els musulmans i els unitaristes neguen aquesta Trinitat. Diuen, hi ha un déu, no hi ha tres déus. Què és això, un Esperit Sant que és déu? El Fill de Déu que és déu? No, no, no. Però aquests són més tolerants, monoteisme, però els unitaristes es característic per la llibertat. És a dir, tot arreu que manen ells, aboguen per la llibertat de culte de les altres religions. Precisament per això han quedat enarruats. Vull dir que van tenir molta importància el temps d'en Cervantes o en Cervera, però evidentment avui no queda cap d'unitari aquí a Europa. Als Estats Units sí que n'hi ha algun. Per exemple, a Holanda, tota la població era unitarista, però van ser exterminats, i ara només queden 12.000 unitaristes a Amsterdam. Bé, ara parlaré per què. Penso que l'itinerari d'en Quixot no és la Manxa, perquè si intentem reconstruir la ruta del Quixot seguint el que porta en el llibre de Cervantes, és una tasca impossible. Molts llocs no es poden identificar. El poble del Quixot, per uns és Argamassilla, pels altres és Villanueva, pels altres és Esquívia. Si aneu a la Manxa veureu que tothom diu aquest és el poble d'en Quixot, aquest és l'altre. I quan intenta fer els itineraris no lliguen. Per què? Les muntanyes de Prades són molt petites, la Manxa és molt gran. Si allà ha imaginat que avui va aquí, demà va aquí, si això ho traslladen a la Manxa, resulta que hi ha 300 quilòmetres d'un lloc. És a dir, és evident que si el Quixot inicia la seva ruta des d'un lloc diferent, els punts del seu recorregut també seran diferents. Davant de la presència d'aquestes múltiples incoherències i contradiccions geogràfiques, però també botàniques i cronològiques. Cronològiques és això que us he dit. Avui fa camina una mica i ja està a 300 quilòmetres. O botànic, perquè apareixen plantes del Mediterrani, plantes de continentals, plaça d'alta muntanya, a la Manxa, no? Perdona. Davant de tots aquests problemes, proposo una ruta que resol tots els problemes. Però aquesta ruta es troba a les muntanyes de Prades. Un tema molt clar, la botànica, el Quixot, hi ha clima continental, clima de muntanya, clima a la Manxa, només hi ha el clima continental, i les muntanyes de Prades, en canvi, tenim tots tres. Alguns castellans ja s'han adonat d'això i proposen que sigui Lleó, però esclar, a Lleó no hi ha clima mediterrani. L'únic lloc de tota la península ibèrica que es donen aquestes tres condicions és el sistema prelitoral català. Jo amb el primer llibre vaig proposar que seria Montseny, però no, és a les muntanyes de Prades. Les muntanyes de Prades es donen els tres climes. Hi ha faigs, avui en dia ja poder no, però encara hi ha llocs que es diu el faig d'en Pepito. Hi ha roures, castanyers, noguers, però també hi ha bardanes, alzines... Bé, l'itinerari que jo suggereixo consta de tres parts, el llibre 1. El primer començaria la poble de Cèrboles, que és el poble que jo considero que és el poble d'en Quixot. Passa per la Serra de Llena, arriba a la Serra dels Molinets, al Coll de l'Arena, i arribem a Prades. A la segona part aniríem pels pobles que us he dit conquistats pel Cervera, Capafonts, Farena, Mont-ral, i la tercera part seria de Prades, tornen cap a la poble de Cèrboles. Bé, l'itinerari seria aquest. Des d'aquí, això és la poble... Es veu? Sí. Aquest seria el poble de Cèrboles, pujarien la Serra de Llena. Aquí hi ha la Serra dels Molinets, és molt bo perquè aquí a la Serra dels Molinets hi havia 9 molins de vent i és on hi ha l'episodi dels molins de vent. Llavors anirien aquí al Coll de l'Arena, que és on trobarien els frares, però penseu que aquí hi ha Poblet, és a dir, els frares de Sant Benet, i Poblet és un monestir benedictí. Després tindríem aquí el Barca i després aniríem a Prades. Seria a la línia vermella, això que us he dit, fins a Prades. Per què jo proposo el punt de sortida de la Pobla de Cèrboles? Primer un tema d'escuts, la Pobla de Cèrboles té com a escuts dos cèrboles, en Cervantes té com a escuts dos cèrboles, en Cervera té com a escut un cèrbol, però a l'església de la Pobla de Cèrboles... Hi ha l'ermita de Sant Miquel,
on hi ha el retaule molt valuós dedicat a Sant Miquel, on també apareix Sant Rafel. Recordem que Rafel és el nom d'en Cervera, obra d'en Bernat Martorell del segle XV, és l'element més important d'aquest poble, i el pseudònim que us he dit Miquel no és una casualitat, per el que hem dit de Miquel Servet. Hi ha una particularitat que és el poble de, la poble de Cérvoles s'alça a 663 metres d'altitud, i el castell d'aquest, hi havia el castell del Cervera. És l'únic poble de les Garrigues considerat de muntanya. Això tindrà la seva importància perquè en Cervantes ens explicarà coses que només es poden donar a un poble de muntanya. I a la Manxa no es podia donar aquest cas. A diferència dels altres municipis de la comarca, aquest poble té una rica xarxa geogràfica. Ara veurem aquí referències quan parla del poble d'en Quixot. Diu, el cura de nuestro lugar, un barbero i un campanar, volguem dir que era un poble petit, un capellà i un barbero i un campanar. Bueno, no havien dado mucho cuando le apareció la espessura d'un bosque. Penseu que estem a la Manxa. A la Manxa no hi ha bosques. Però, en canvi, al poble de Cérvol sí que hi ha boscos, perquè allà hi ha la Serra de Llena. Ja us he dit que és l'únic poble considerat de muntanya amb boscos i rius. I en esto lleva un camino que en cuatro se dividía. Bueno, a Bambudí, allà al costat, també hi ha un encreuament entre Vallclara, Riudalla i Vall de Torrelles. En el lugar de Sancho, és el poble, havia un arroyo antes d'entrar. Bueno, hi ha el carrer de les Basses, que és on hi ha els rentadors, hi ha el rec de la Fumada, però a més també hi ha un altre rec a l'altre cantó, que és el de les Oberdes. Diu, los abades del pueblo. Bueno, per allà a la vora tenim l'abadia de Poblet, de Vallbona de Monja i altres. Esclar, s'està parlant d'abats. Clar que diu abades del pueblo, però evidentment a la Manxa no hi ha abadies. Bueno, diu, al lugar de Sancho havia un arroyo on estaven lavant la quantitat de mujeres. Bueno, al carrer de les Basses, just a l'entrar a la Pobla de Cérvols, hi ha els rentadors del rec de la Fumada. A l'entrada del pueblo està nostra casa, bueno, està l'església, l'ajuntament i el nucli, està tot allà junt al costat del rentador. Bueno, diu que amb el Quixot diu que fue a buscar bellotes, la Teresa. Bueno, a la Pobla de Cérvols, a la Serra de Llenes, es poden recollir aglans. Bueno, i al final diu, subieron una cuesta, bajaron una cuesta y llegaron al pueblo. Bueno, doncs, la cuesta de la Llena. És a dir, hi ha la Serra de la Llena, subieron una cuesta, bajaron la cuesta. Això no es dona a la Manxa. No hi ha és tot pla, no hi ha una serra que sube i que baja i un poble allà. Bueno, aquest és l'episodi dels Molins del Vent, que ja us he dit que passa a la Serra dels Molinets. És que la gràcia d'això és que geogràficament se diu tot, del poble surt, i allà hi ha la Serra dels Molinets on hi havia 9 o 10 molins de vent. I llavors el Coll de l'Arena, que és on trobo els frares de Sant Benet, quan us he dit que hi ha allà Poblet al costat. Però és que més després troben uns cabrers, però és que ha arribat el Coll dels Cabrers. I aquí ens fa un joc, us he dit abans que hi havia un poble que es diu Albarca, diu, engáñese de esto, dijo Don Quijote, porque no habremos estado dos horas por estas encrucijadas cuando veamos más armados que los que vinieron sobre Albarca a la conquista d'Angélica. Diu, bueno, què hi fot aquest comentari aquí? Bueno, perquè en Sancho ha dit, aquí no hi ha ningú. I l'altre diu, hi haurà molta gent. Fa servir una frase de l'Orlan Furiós, però per què fa servir aquesta frase? Perquè Albarca és un anagrama, és l'anagrama d'Albarca. És a dir, no sé si ho veieu, és a dir, el nom del poble és Albarca i ell diu, parla Albraca. I llavors tenim això, fue recogido de los cabreros, el Coll dels Cabrers, i llavors la fonda. Aquí veieu, això és la plaça de Prades, la casa aquesta d'aquí, la que només té un balcó, no aquesta groga, perquè era una fonda molt petita. Penseu que en Quixot ens diu que és una fonda en què només hi ha una habitació, doncs aquí també només hi havia una habitació, i era l'antiga fonda Cal Guerxo, o el racó de l'hostal. Penseu que la fonda d'en Quixot es diu Palomeque el Zurdo, i Guerxo, un dels significats en català, és esquerrà, o zurdo, també. Però és que a més hi ha més coses, vull dir... Llavors es troba un senyor que és un arriero,
no sé si heu vist ja la jugada, Arriero, hem parlat d'arrianos, però diu, ¿cómo se llama este caballero?, preguntó la asturiana, cada asturià. Bueno, los mulos de l'arriero, que és aquest, l'arriero és l'amant de la Mary Tornes, eren 12, perquè era un dels ricos arrieros de Arevalo, i això és molt bo perquè diu, d'este arriero hace particular, veieu que diu arriero un parell de cops, hace particular mención, però no el Quijote, sinó en Cid Hamet Benengeli, el que escriu, que lo conocía muy bien y quiere decir que algo pariente suyo. ¿Pariente de quién? Del que escriu el llibre. Qui era el que escriu el llibre? En Cervera. En Cervera tenia família a Alcover. Arriero, arriano. Arevalo és un logogrif d'Alcover. Alcover és un poble que està aquí a la vora. Pertany al comtat de Prades. A més, Arevalo és a Àvila i estàvem a la Manxa. I a més, els arrieros també diu en un lloc que eren com musulmanes, la majoria. És allò que us he dit, els arrians, els unitaristes, tenen més connexió amb els musulmans que no pas amb els catòlics. Però és que a més, a la fonda, diu, tengo unos libros, li diu a l'hostaler, estem a Prades, Diu, bueno, tengo tres libros. Bueno, els dos primers no en parlarem, però el tercer és La història del gran capità González Hernández de Córdoba con la vida de Diego García de Paredes. Paredes fa homofonia en Prades, lloc on es troba la fonda. És a dir, diu que estem a una fonda, que jo dic que és a Prades, i aquí han trobat un llibre que es diu Paredes. Paredes i Prades, aquí sí, és un anagrama perfecte. I a més, ens parla tres vegades d'això de Paredes. I a tota la història de la literatura mundial espanyola, no torna a sortir aquest en García de Paredes com a llibre. Tenim aquí Diego García de Paredes, o de Prades. Però anem al segon itinerari. Sortiríem de Prades, aniríem cap a Fons, aniríem a Farena, a Mont-ral, i llavors al Pico Hernadán i tornaríem a Prades. Ara ens trobem, surten i es troben amb l'episodi dels molins que fan molt soroll, no sé si us recordeu, les batanes, no sé si... Però aquest episodi passaria al riu Brugent, però Brugent en català què vol dir? Brugir, que en castellà seria rugir. Penseu que es passa tot l'episodi a dir oyeron unos ruidos terribles, se asustaron mucho, no sé què, i ens parla de la ínsula Firme. Firme, podem fer un joc de paraules, Farena, que és a Farena és on hi ha el riu Brugent, i hi ha molts, encara avui en dia es conserven les restes, de molts molins d'aquests embatants. Després, el següent capítol seria el de l'Em de Mambrí, que això passaria a Mont-ral, però per què dic que passa a Mont-ral? Farena i Mont-ral són dos pobles que estan molt junts, que són del mateix municipi i que comparteixen serveis. Doncs diu, en aquel entorno había dos lugares, el uno tan pequeño que ni tenía botica ni barbero, y el otro que estaba junto a él, sí. Y así el barbero del mayor servía al menor, en el cual hubo necesidad de... Pam, pam, pam. És a dir, ens està explicant exactament que hi ha dos lugares que són del mateix municipi i que comparteixen serveis. Doncs, bueno, Farena i Mont-ral, per si no ho sapigueu, és del mateix municipi i comparteixen serveis. Al voltant de Mont-ral es troben els galiots, allibera els galiots, no sé si ho sabeu, que és uns que van encadenats, i en Quixot no se li acudeix res més que alliberar-los, i en Sancho diu, escolta, ens hem d'amagar perquè aquí ens fotran a la presó ara. I es refugien al bosc. I en Sancho diu, tinc la intenció de cruzar les muntanyes e ir a Viso o al Almodóvar del Campo. Bé, al Viso i al Almodóvar del Campo són uns pobles d'Andalusia, estan a Sierra Morena, però esclar, aquí, si travessem les muntanyes de Prades, al Viso ens sortiria l'anagrama Valls i al Almodóvar del Campo ens sortiria Alcover, que és del Baix Camp. És a dir, vol travessar les muntanyes per anar a Valls o al Almodóvar del Campo. I després diu, se retiró a fer penitència a Peña Pobre, al Pico Hernadán. Jo dic que és el Pico Hernadán, que és una muntanya emblemàtica de Capafonts. Llegaron al pie d'una alta muntanya, que casi como Peñón Tajada estava sola, entre altres que les rodeava. Recorria a su falda un manso arroyuel. Jo dic que el Peñón Tajada és el Pico Hernadán, al peu del qual hi ha una riera, que és la Llengüeixuta. Una penya sola, tajada, i al preu hi ha un... És a dir, es refugien aquí, aquesta muntanya.
Aquí us ensenyo els propietats dels Duc de Cardona, perquè en Cervera treballava pels Cardona, a part de treballar pel Consell de Cent, a part de ser mestre regional del rei, a part de ser un home riquíssim, vull dir, tot el contrari d'en Cervantes. I aquí tenim les muntanyes de Prades, aquí baix. Ell era el governador del comtat de Palamós, el seu amic en Pujades era el governador del comtat d'Empúries. Ara ja hem acabat el Quixot 1, anem al Quixot 2. On passa el Quixot 2? També sortirà del poble de Cérvols i se n'anirà a la Conca de Barberà. Nosaltres estem a la Conca de Barberà. Som-hi. De la Pobla de Cérvoles anirà cap a Toboso. On és el Toboso? El Toboso és Montblanc. Ai, estem a Montblanc, no? Per saludar el Dulcinea. Diu, a mitjanit van entrar a Montblanc, no troben el Palau de Dulcinea, però topen con la iglesia. Ara us ho explicaré. Avui he vingut i he mesurat caminant des de l'entrada de Montblanc fins on hi ha la plaça de Sant Miguel, hi ha 200 passos. Medianoche era por filo, diuen. Poco más o menos cuando Don Quijote y Sancho dejaron el monte y entraron en el Toboso. Això és un romance del Comte Claros de Montalbán. Montalbán és Montblanc. Guió Don Quijote y habiendo andado como 200 pasos. Mira, quan sortiu d'aquí, si voleu anar a fer, 200 passos és la distància que hi ha entre l'entrada fins a l'església. Dio con el bulto que hacía la sombra y vio una gran torre. L'església de Sant Miquel només té una torre, i és una gran torre. Y luego conoció que tal edificio no era Alcázar, sinó la iglesia del pueblo. Molt bé, Montblanc, entrant per la porta de Sant Francesc, caminant pel carrer Major, al cap d'uns 200 metres o 200 plats, hi ha la plaça de Sant Miquel, amb l'església al fons de la plaça. Per això sorprèn el Quixot. A l'arribar a la plaça, es troba l'església i diu, coi, con la iglesia hemos topado, aquesta famosa frase del Quixot. Doncs aquesta famosa frase del Quixot, ell la imagina a Montblanc, topa con la iglesia de Sant Miquel. Aquí ho veieu, aquí, aquest carrer, i aquí. D'aquí a aquí hi ha 200 passos, i aquí hi ha la plaça de Sant Miquel. I és per on entra per aquí, pam, pam, Montblanc, entrant i caminant pel carrer Major, hi ha la plaça de Sant Miquel. Aquesta és la façana i aquesta és la torre. És una torre i és alta, com la que defineix en Quixot. Però per si algú encara no se'n havia convençut, surten de Toboso i, senyor, i troben una companyia d'Angulo en Mano que estan representant les Cortes de la Muerte. Per si algú no sabia, a l'església de Sant Miquel es van celebrar 5 Corts Generals a Catalunya. El 1307, és a dir, era un lloc que es feien corts. És a dir, després de tot el que ens ha dit, per si algú encara no havia quedat, diu, i al salir nos encontramos con las cortes. Canviem de terç, ja no estem a Montblanc, hem deixat el Toboso, i ens n'anem cap a la Conca de Barberà amunt, i diu, l'edat mostrava, i troben en Diego Miranda. Qui serà aquest senyor? La edad mostraba de ser 50 años, las canas pocas y el rostro aguileño, la vista entre alegre y grave, finalmente en el traje y postura daba a entender ser hombre de buenas maneras. Jo crec que en Cervera aquí es defineix ell mateix, perquè penseu que aquest personatge és el més positiu de tot el Quixot. Cervera es defineix ell mateix. El 1615, quan es va publicar el Quixot 2, tenia 52 anys i diu, la edad mostraba de 50 años. Soy más que medianamente rico. Cervera era molt ric. I mi nombre és Diego de Miranda. Diego de Miranda és l'anagrama d'Armengol. Dieu, què pinta Armengol? Ell es diu Rafael Cervera, però està casat amb l'Anna Armengol. Armengol és un logogrif de Diego de Miranda. Els Armengols són els senyors de Rocafort de Queralt. És a dir, Rocafort de Queralt és un poble que està aquí, que hi ha un castell, familiars de la dona d'en Cervera. Anna Armengol era neboda del senyor de Rocafort en aquells moments i filla del seu germà, l'Hortensi Armengol, senyor de Calabuix i alcaide del castell de Salses. També se l'anomena amb el Diego de Miranda el cavallero de l'abric verd. Doncs, cavaller verd
ens surt Vallverd. A 2 quilòmetres de Rocafort hi ha el llogarret de Vallverd. Per si algú no estava orientat, diu, donem-li més pistes. Bueno, la senyora es deia Cristina. Bueno, Cristina, ens sembla a Clemència. Aquí m'he despistat. Ja. Sortim, anem enrere, esperem aquí. Ah, això. Bueno. Doncs, i si busquem el diccionari català, resulta que el nom Clemència surt Clemència Armengol. I con esto, per acabar-ho de dir, el hijo se llama Don Lorenzo. Doncs resulta que hi ha Llorenç de Rocafort allà al costat, que és un altre poble. Bueno, ara ja hem deixat en Diego Miranda i hem anat a les bodes de Camacho. Les bodes de Camacho és un senyor molt ric, que es vol casar amb una dona pobra. Diu... Y preguntóle Don Quijote si eran de algún príncipe, porque bueno, es una cosa molt rica. Así se esponsedaba. No era un príncipe, pero era un comte, el comte de Santa Coloma. A ella le llamaban Quiteria la Hermosa. Quiteria es l'anagrama de Queralt. Y Camacho, el rico, pot fer l'anagrama de Coloma. Santa Coloma de Queralt, hi havia els Santa Coloma que eren... els que s'oposaven al Parlament, els que estaven a favor del rei. És a dir, hi havia dos grans personatges rics a Catalunya aquella època, o poderosos, els Cardona, que representaven el Parlament, i els de Santa Coloma de Queralt, que penseu que el virrei que mor el 1640 és Santa Coloma, en Coloma de Queralt. Havia de traer ricos corales la palmilla verda de Cuenca. Cuenca, en català és Conca, ens recorda que ens trobem a la Conca de Barberà. I el castillo se llama de Buen Recauto. Ens torna a dir que és el castell d'en Xeralt, dels Queralt. Ja deixem l'episodi aquest de les bodes d'en Camacho, de l'home més ric de que corria aquí, i ens aniríem cap a la cueva de Montesinos. La cueva de Montesinos que està en el corazón de la Mancha. Al cor de Catalunya hi ha Montserrat. La cova de Montesinos ens remetria a dues originalitats, la cova de Sant Ignasi de Manresa, Montserrat, i l'orde de Montesa, referent dels jesuïtes. L'orde jesuïta segueix la tradició del temple, que el temple, un cop dissolt, va passar a les ordres de Sant Joan a Catalunya i de Montesa al País Valencià. Però això seria el nivell ideològic, perquè aquí farà una crítica a Montserrat i tot això, però a nivell topogràfic, que és on ens movem nosaltres, aquesta cova es trobarà a l'Espluga. És a dir, hem fet una volta i ara baixem. El Quixot li diu, i aquí ens explica, encara no estarem a l'Espluga, però estarem a un poble que es diu Solivella, que està a prop d'aquí. I per què dic que és Solivella? Perquè el Quixot, l'anterior, ja m'hi ha parlat. Quan parla dels cabrers, diu, allí en el cielo de sol i luna, però ara aquí ens torna a dir, el sol i la luna... El poble de Solivella, on hi ha el castell dels Llorac, sol, vella, la vella és la lluna, les hores de nit compresa entre la posta de sol i anar a dormir, escut de Solivella. Ideològicament és Montserrat, ja us ho he dit, però topogràficament és les coves de les Plugues de Francolí. I diu, i a la noche se albergaron una pequeña aldea que estava a 2 leguas de la cueva de Montesinos. Bé, 2 leguas... Llegües catalanes són uns 13 quilòmetres. Solivella es troba exactament a 13 quilòmetres de l'Espluga de Francolí. Després diu, Dios te guíe y la peña de Francia junto con la Trinidad de Gaeta, flor, nata y espuma de los caballeros andantes. Cervera ja ens dona pistes d'on anirem a parar. Perquè a l'ermita de la Trinidad hi ha una ermita de la Trinidad a les Plugues de Francolí. I aniran a aquesta ermita, diu, junto con la ermita hay una pequeña casa, recibir huéspedes. És a dir, se'n van a visitar una ermita. Jo dic que és aquesta. Perquè ens ha parlat de la Trinitat de Gaeta. L'ermita es diu Ermita de la Trinitat i es troba a un petit nucli a 2 quilòmetres de... Aquesta és la cova de Francolí, de les Plugues. Aquesta és l'ermita de la Trinitat. Ara farem un... El Quixot segueix el seu trajecte i ara se'n va cap a l'Ebre.
En teoria marxa de la Manxa cap a l'Ebre al nord, però a la realitat va de la Pobla de Cérvoles cap a l'Ebre, cap al sud. Després de l'episodi i de visitar de la cova i de visitar l'ermita de la Trinitat, dormen a una fonda i es troben amb un home que porta armes. I diu que el seu poble es troba 4,5 llengües d'ells, és d'uns 30 quilòmetres, per armar el poble d'Albarca, per enfrontar-se a un altre que ja dic que és el poble de Rojals. Que us he dit, aquests pobles, Albarca i Rojals, estan a les dues puntes de les muntanyes de Prades, però tots dos van ser també conquerits pel Cervera, allò que us vaig dir, i troben uns titellaires. Això ho anem a desenvolupar, perquè el joc d'Albarca que ha fet servir abans el tornarà a fer servir, perquè Albarca és el poble dels rucs, dels rucs en perdó, perquè hi ha un joc de paraules. Sabràvem estas Mercedes que està a 4 llengües i media d'esto. Bueno. Despulgues d'Albarca hi ha 31 quilòmetres, que són justament les 4 llengües i media que ens diu ell. I diu, Ginés, l'autor, ara aquí explica un episodi que en Ginés li va robar l'asa a en Sancho Panza i torna a sortir el joc de paraules aquest d'Albarca, no? Usando la traza que us sobre un lluelo estando escarcirpante sobre Albarca. Albarca, Albarca, és un anagrama. I, bueno, i el poble amb què estan enfrontats és, diu Reloja, que és l'anagrama de Rojals. És a dir, els d'Albarca estan brallats amb els de Rojals perquè els d'Albarca perden un ruc per trobar van fent, imiten el ruc i els de Rojals es foten d'ells i diuen, bueno, aquests són els que... Llavors, ja arribem a l'Ebre i el barco no és de los encantados, diuen el Quixot, sinó d'alguns pescadores d'este riu, perquè en ells s'hi pesquen les mejores sabogas del mundo. En teoria estem a l'Ebre, però segons la història oficial estem a l'Ebre a Aragó. Però jo dic que no, estem a l'Ebre a Catalunya. Per què? Bueno, els sabogas només es troben a la desembocadura de l'Ebre i en castellà és sábalo o arencón, però no saboga. Saboga és català. Després troben els ducs i li diuen bueno, tenemos una casa de placer aquí. Bueno, qui eren els ducs de Cardona? Que són els que tenen el castell a l'Ebre. El duc de Cardona era l'Enric de Cardona, que el 1614 tenia 26 anys, i la duquesa, la Catalina Cardona, que tenia 25 anys. Primer diu que té una casa de placer, i després diu, venga, en un castillo que està aquí a cerca. Bueno, aquest és el castillo. El castell, això és el castell de Móra d'Ebre a sobre del riu Ebre. Era un castell imponent, el més important de l'Ebre, no se'n parla mai. Doncs aquest era el dels ducs de Cardona. Estiuejaven aquí, perquè aquí era el ducat d'Entença, era propietat dels Cardona. Bueno, llavors, sabeu que en Sancho li van prometre la ínsula Barataria. Bueno, clar, si estem a Móra d'Ebre, on serà la ínsula Barataria? Bueno, a Flix. Aquí ja ens diu, te prometo el fènix d'Aràbia. Bueno, el fènix és un logogrif de Flix. I diu, mira, amigo Sancho, li va dir el duque, lo que puedo dar os doy. Es una ínsula hecha y derecha, redonda y bien proporcionada, sobremanera fértil y abundosa. Flix es correspon a una ínsula. Els habitants de Flix, de fet, parlen del seu poble com una illa. Redonda i ben proporcionada. El meandre de Flix és el més important i espectacular de tota l'Ebre. Fèrtil i abundosa. Clar, era molt fèrtil per l'abundància d'aigua, per les hortes, però a més perquè era el port de Barcelona a l'Ebre. Va ser una ciutat molt important, Flix, amb molts calés. Això és el meandre, això és Flix. O Flix, perdoneu, que sempre dic malament. No m'ho he après, Flix. Vale, doncs aquesta és la ínsula Barataria. Això és la isla d'en Sancho. Aquella tarda enviaron a Sancho a un lugar que per a ell havia de ser ínsula. Llavors Sancho se llamava ínsula Barataria. I diuen, ja sea perquè el lugar se llama Baratario, perquè era barato, la villa era cercada, bueno, barat, en català, és acte de baratar, o canviar, o canvio en trueque en castellà. A Flix era un port comercial molt important. Flix o Flix? Bueno, ja no ho diré més, F es troba en un meandre que envolta la població i gairebé com una illa. I era un port importantíssim d'intercanvi.
Ara us explicaré per què era tan important. Al segle XIV, la ciutat-estat de Barcelona es trobava amb dificultats per fer arribar el blat aragonès, navarro i castellà, que seguia el camí de l'Ebre. Per què es trobava amb dificultats? Perquè això estava controlat per Tortosa, i Tortosa es quedava als vaixells de blat quan li donava la gana. Dieu, com és possible això? Doncs perquè aquella època Catalunya estava dividit en 10 ciutats-estats independents, cadascú era independent, i podia fer el que li donés la gana. Per tant, Tortosa es quedava al blat de Barcelona. Què va fer Barcelona? Va comprar F i va portar el seu blat per terra. Des de F va fer una carretera fins a Cambrils i des de Cambrils, amb els vaixells, portaven el blat. Per tant, mireu si va ser important F, que tot el blat es descarregava, tot el blat de Barcelona, a F. I perquè veiem que està parlant d'això, no ha parlat mai dels meadros, medrados estamos, no surt mai això amb cap obra de Cervantes, però aquí surt tres vegades. Medrados estamos, replicó Sánchez. Medrados estamos, eh? Bé, en fi, doncs medrados, i vinga medrados. Medrados és l'anagrama de meandros, i hem vist que F té un meandre que no el veiem. Però llavors diu, cuenta la història que llevaron a Sancho a un suntuoso palacio. Doncs, donada la importància d'aquest poble, tenia un castell suntuosíssim, que el veieu aquí. A més, tenia una importància estratègica. Això va quedar destruït perquè, esclar, era tan important per la ciutat de Barcelona que les guerres del 1640 i 1713 va sofrir uns terribles càstigs dels castellans i els francesos, com no us podeu imaginar, va ser el primer lloc a caure, no? Bueno, en Sancho ja s'ha cansat de ser governador i se'n torna cap a Móra d'Ebre, i bueno, aquí diu, bueno, es va trobar amb uns peregrinos i van menjar caviar. Què és caviar? Bueno, tornem a ser lo de Saboga. El caviar, a Aragó no n'hi ha, a l'Ebre sí, perquè a l'Ebre es menja Saboga, caviar i arròs, perquè és el que es feia, no? I diu, venien 6 peregrinos. Bueno, doncs ens està dient on estem, perquè diu, ha marxat d'aquest poble, però on s'ha trobat els peregrinos? Doncs entre les poblacions de Garcia i el Molà hi ha el coll dels Romeus, Romeus Peregrinos. I jo t'ho acaba d'explicar. Diu, estoy a 2 leguas d'aquí, vengo d'un sitio que està a 2 leguas d'aquí. Doncs mira, de Flix a Garcia hi ha 15 quilòmetres, que són 2 leguas, que és on Flix a Garcia, 2 leguas, són 13 quilòmetres. Però és que està una mica més, un quilòmetre i pico més cap allà, anant cap a això, que és el coll dels Romeus. És a dir, coincideix topogràficament. En Sancho va caure amb una cosa immensa, diu, bueno, por palacios de Galiana. Galiana recorda Galena. Al costat de Garcia hi ha el poble de Bellmunt, on s'extreia minerals, sobretot de Galena. Aquest complex miner fou un nicle molt important amb unes dimensions increïbles, 14 quilòmetres. És a dir, va caure aquí. Un cop està arribat ja a Móra d'Ebre, després el rescaten, el pobre Sancho, i ara n'hi ha l'itinerari de Barcelona, que aquest ja és més fàcil perquè aquí sí que ens expliquen on va, va a Barcelona. Però abans ens tornarà a explicar que troben uns retaules amb el camí, aquests retaules per parlar-nos d'aquí, per tornar-nos a parlar del poble de Garcia, que es veu que hi tenia una certa predisposició. El poble de Garcia, en Francesc Ribalta havia pintat uns quadres que es trobaven al poble de Garcia, que va ser destruït l'any 36, aquest retaule. I per què sabem que parla d'en Francesc Ribalta? Primer sabem que en Garcia hi havia aquests retaules, però després també sabem que ens sortirà aquí, sale de su casa y se encuentra con un fraile de San Francisco. Francesc Ribalta és en San Francisco. Va parlant un altre cop, torna a parlar de Flix, de Garcilaso, que torna a ser Garcia, Camoens, que és Escala d'ell. Després arriba a Vinebre perquè encara no va a Barcelona. Ara tornava a recular de Móra a Garcia cap a Vinebre perquè se n'anava a Saragossa. Torna a sortir els meadros d'aquí, perquè t'està explicant que ja torna a estar a prop d'Efa, i arriba un poble que jo dic que és Vinebre. Per què? Perquè surten 2 personatges, un es diu Jerònim i un es diu Joan.
L'ermita més important de la comarca és la de Sant Jerònim i la casa més important d'aquest poble vinebre és la casa d'en Joan. És un palau renaixentista. I aquí dirà, no pondré los pies en Zaragoza perquè li han descobert que ja s'ha escrit un Quixot. Diu, ara m'aniré a Barcelona. Vale. No diu res més, ja som a Barcelona. Diu, llegaron a la casa de su guía, que era grande y principal, en fin, como de caballero rico, donde lo dejamos por ahora. Vale. Antonio Moreno és aquest caballero rico. Moreno, en català, és Bru. Hi havia algú que es digués Bru aquella època a Barcelona? Doncs sí, es tracta d'un personatge real, en Francesc Bru Granollacs, regent de la Tresoreria Real. Per tant, en contacte directe amb en Rafael Cervera, perquè era el mestre racional i aquest era el tresorer, treballaven junts. I diu, un balcón que salia a una calle de les más principales de la ciutat. El Palau Bru és un edifici gòtic de Barcelona que enfronta tres carrers. Passeig de Colom 6, carrer Marquet 6 i carrer de la Mercè 34. Es tracta d'un palau rectangular que encara existeix avui en dia, organitzat. I després diu, comieron aquel día con don Antonio algunos de sus amigos honrando todos. Bueno, és que Francesc, aquest Bru, era ciutadà honrat, com en Rafael Cervera era ciutadà honrat, estem parlant dels ciutadans honrats de Barcelona, és a dir, la classe dirigent de Barcelona. Cervera, en Bru i tots els seus amics eren ciutadans honrats de Barcelona. Francesc Bru de Granollers fou el regent de la tresoreria fins l'any 27, per tant, quan es va escriure el 1615 era el d'això, i eren amics i ciutadans honrats. Aquest és el palau, avui en dia... està perfecte. No entenc com el Riquer, Enrico i tots aquests no han pogut fer mai l'associació entre Moreno i Bru, havent-hi el Palau Bru a Barcelona, perquè una cosa és que no hi fos, però és que hi és. I si Martí de Riquer diu que estuvo en Barcelona, doncs és que ja t'ho diu, Quijote estuvo en Barcelona, en el Palacio del Senyor Moreno. Palacio del Senyor Moreno, Palacio del Senyor Bru. Aquesta era fàcil. N'hi ha que són difícils, però aquesta era molt fàcil. Ah, clar, és veritat, n'hi ha que són difícils, però aquesta del Palau Bru ja me perdonaran. Bé, llavors aquí ens descriu una batalla que hi va haver el 15 de 11 del 1612. Aquesta batalla és molt important perquè en Rafael Cervera en parla molt de carinyo, i és que és veritat, en parla molt de carinyo, perquè el seu fill, en Miquel Cervera, va participar en aquesta batalla. En aquesta batalla hi va haver 7 corsaris morts, que hi havia la Rais és el capità amb nom turc, 45 turcs capturats i de la banda catalana hi va haver 7 morts i 28 ferits. Miquel Cervera Armengol, el fill d'en Rafael Cervera, va participar en aquesta batalla amb el nom modificat de Martín Saavedra. Recordeu que Miguel de Cervantes es diu Miguel de Cervantes Saavedra, Martín Saavedra i Guzmán. Però sabem que no hi havia cap castellà a la flota de la Generalitat. Ens diuen que Martín Saavedra i Guzmán era baró de Prado, però és que això és mentida. Primer no existeix en Martín Saavedra Guzmán, però sí que era el que era barón de Prado, qui era? Doncs l'Armengol, la mare, i en Miquel, el fill, eren barons de Prado. Perquè la mare es deia Prado de segon cognoms. La seva àvia era la Isabel de Prado, baronesa de Prado. És a dir, barregen, agafen característiques del personatge real per posar-lo en un personatge fictici. Però, esclar, no hi havia dos barons de Prado. No hi havia en Miquel Cervera Armengol, baró de Prado, i en Martín Saavedra Guzmán, baró de Prado. L'únic que existeix realment és en Miquel Cervera Armengol, baró de Prado. Bueno, han fet a Barcelona les seves coses i ha de tornar. Però on torna? Jo dic que torna per Igualada. Per què torna per Igualada? Perquè, mira, en poques frases diu 5 vegades Igualada, Igualada, Igualaria i Igualada. És a dir, explica un conte que han de córrer dos senyors, un de Goros i un de... Diu, perquè estiguin iguals, doncs poder que el que és prim que agafi una pedra, perquè s'igualarien, s'igualarien... S'està fent aquest joc que no té cap gràcia, per dins de... No, és que ara estem Igualada, A més, ja ho explica, diu, en el quinto dia de salir de Barcelona, doncs, bueno, el quinto dia ja lligaria, perquè Igualada està a 52 quilòmetres. Si fa 10 o 12 quilòmetres per dia, doncs ja estem Igualada. Aquí una altra característica per demostrar-nos que no està a Aragó, perquè, esclar, li diu, troba un criat del duc, i li diu,
Voy ahora a Barcelona a llevar un pliego de cartas al virrey que le envía mi amo. Si com fos Aragó, com diu la teoria oficial, llevaria cartes al virrei a Zaragoza. Perquè, esclar, Aragó, el virrei és a Saragossa, no és a Barcelona. Si es troba molt criat que porta cartes al virrei de Barcelona, és que el duc viu a Catalunya, no viu... Ens afirma que els ducs són els de Catalunya i que porta les cartes al virrei de Catalunya. Bueno, segueix caminant i llavors diu que... Bueno, a un poble trobarà un personatge del Quixot fals. Bueno, doncs fals, falset. I a falset es trobarà l'Albert Tarfe. L'Albert Tarfe és un personatge fictici que surt al Quixot d'Avellaneda i que en Cervantes l'aprofita per posar el Quixot 2 perquè digui que l'Avellaneda és un fals i que aquestes històries, no? I com ho fa això? Doncs diu, mira, perquè este pintor és com Orbaneja, un pintor que estava en Úbeda. En cuanto le preguntaban qué pintaba, lo que saliese. Y si por ventura pintaba un gallo, escribía, este es gallo. Porque no piensen que era una zorra. Es decir, está bien que había un pintor molt dolent, que es deia Orbaneja, que estava en Úbeda. L'anagrama de Orbaneja, Orbaneja, obra ajena. És a dir, li està dient, aquest m'ha robat l'obra. Evidentment, el Quixot 2 diu, hòstia, ha hagut un tio que ha fet un altre Quixot, m'ha robat el que s'ha cregut. I Úbeda no és la ciutat d'Andalusia, sinó és, agafa l'Úbeda perquè és Francisco López de Úbeda, és l'autor d'una obra que es diu La Pícara Justina. I La Pícara Justina està escrita pel rector de Vallfogona, que també ha escrit el Quixot fals. Per tant, està atacant a Úbeda, dient-li que és autor d'una obra ajena. Està dient, tu, ja te conec, ja. I llavors torna, ara aquí torna a fer un joc, li diu aquest l'Álvaro, diu, no, Sancho no era gracioso, por más gracias que habéis, muy gracioso. Bueno, gracioso, quatre vegades, gracia. Com es deia el rector de Vallfogona? Francesc Vicenç García. Diu, aquest és el tio que m'ha robat l'obra, el cabron, és el rector de Vallfogona. Bé, ara faré un petit incís, s'ha acabat ja el tema topogràfic. D'aquella època, Madrid ja havia començat a fer aquestes coses de canviar la història i tot això, com que en aquella època no teníem una autonomia com ara, sinó que érem un estat independent, doncs la gent tenia més recursos, doncs el Cercle de Barcelona, format per en Moncada, en Ramon Vila, en Jeroni Pujades, en Didac de Rocabertí, en Didac Montfort, en Joan Carles Amart, en Rafael Cervera, l'Esteve de Corbera, l'Andreu Bosch i altres, reivindicaven la historiografia catalana. Jeroni Pujades, què diu d'en Cervera? Agudo ingenio. L'Esteve de Corbera diu d'en Cervera, sirve de entretenimiento y admiración a los hombres eruditos y curiosos. I Andreu Bosch diu, Cervera, delicado e ingeniosa pluma. Jo crec que no va escriure el Quijote només en Rafael Cervera, sinó que el van escriure tots aquests. Tota aquesta gent eren escriptors i moltes obres d'aquella època són fetes per aquests. És a dir, com una cosa comunitària. Aquests s'oposaven a Castella, aquests són els ideòlegs que van crear les condicions per proclamar la independència el 1640, en Didac de Montfort és el que guanya la batalla de Montjuïc, perquè és el cap de l'artilleria i qui guanya la batalla de Montjuïc és l'artilleria catalana, amb en Didac de Montfort. És a dir, tota aquesta gent eren independentistes, nacionalistes, catalanistes, protestants i volien crear una república mercantil a Catalunya. Jeroni Pujades és en Juan de la Cuesta. Qui és en Juan de la Cuesta? Juan de la Cuesta és l'editor. L'editor del Quixot. Pujades, Cuesta. Podria explicar moltes més coses, però això seria per una altra conferència. Moltes gràcies. Ja està. Si hi ha alguna pregunta, estaria encantat de contestar.
Molt bo dels molinets aquests, perquè a la Manxa no hi havia molins fins al segle XVIII. Vull dir, evidentment, aquesta cosa... és una altra, sí. No, i després, en canvi, aquí estaven documentats 9, 10, 12 molins, que es van tancar perquè no eren eficaços, però a l'època aquesta hi eren. Ja, ja. Però... I l'altra és la del Manco de Madrid. Tu saps que possiblement hi hagin dos personatges i hi ha un Miguel de Cervantes Saavedra que és condemnat, hi ha tots els autos a Madrid, tota la documentació, que amb un dol per una amant va matar en el seu contrincant, el van jutjar, el van condemnar, al final li van bescanviar la pena de mort per tallar-li la mà esquerra. Aquest senyor era l'ajudant d'un bisbe que se l'emporta a Itàlia, li canvien la pena de mort per tallar-li la mà esquerra i el desterrament fora d'Hispània. No? I és quan se'n va amb el cardenal a Itàlia. I tal. O sigui que hi ha un personatge que li han tallat la mà per assassinat en duel. Vull dir, us ho dic només perquè us sapigueu que és curiós. No tindria res a veure amb el nostre Sirvent o Cervera, però sí amb en Miquel de Cervantes, que resulta que luego de casualidad una bala se le llevó la mano en la batalla de Lepanto. És una curiositat. No sé si ho coneixíeu, això, vosaltres. Heu sentit parlar d'aquest tema? Bueno, el poso perquè és per posar més caldo al foc, no? Allà hi ha un. Bona tarda. Què en farà dels 125.000 euros del Premi Cervantes? Perdona? Què en farà dels 125.000 euros que donen del Premi Cervantes? El que he de vigilar és que no em tallin la mà o la llengua o les orelles com amb aquest, no? Si els hi desmonto lo d'en Cervantes. Perquè, no sé si ho sabeu, però hi ha 500 milions d'habitants que hablen la llengua de Cervantes. Ja, si és en Cervera, la llengua d'en Cervera no era el castellà. O d'en Cervent tampoc. Una cosa, m'agradaria que insistís, que ens aclarís, si us plau, el tema arrià i unitarista, perquè sent una novel·la social, estrictament social com és, si no s'entén aquest punt, tot l'altre... No s'entén la clau enigmàtica com pot tindre aquesta capacitat enigmàtica d'encriptar-ho tot. Vale. Avui he fet sobretot un tema topogràfic, però evidentment el Quijote és molt més, té molts més nivells. No és el més important, el topogràfic, però m'ha semblat que estan a Montblanc, el topogràfic era molt interessant. El més interessant és el religiós. És a dir, aquella època hi havia una guerra de religió entre catòlics i protestants. Ara diré una cosa, però els catalans durant 20 anys estem lluitant al costat dels protestants. Estem lluitant al costat de Suècia, al costat d'Holanda, al costat de França, amb els protestants en contra de l'imperi hispànic. Els nostres soldats es formen a Holanda. Vull dir, suposo que tan catòlics no devíem ser els catalans, no? Llavors, però el protestantisme, quin protestantisme? Evidentment, tots coneixem els anglicans, que l'única cosa que fan és treuen el papa i posen un rei, per tant no ens interessa, perquè això és anglicans, anglesos. Després tenim els luterans, que són els d'Alemanya, i els calvinistes, que són Suïssa, Holanda, Escòcia, que són molt durs. Però llavors hi ha una altra branca que en aquella època era molt important, els unitaristes, perquè penseu que els Països Baixos, quan es proclamen independents d'Espanya, la religió oficial és l'unitarisme. L'home que aconsegueix la independència d'Holanda és unitarista. El que passa és que el fill d'en Guillem d'Orange invadirà Holanda amb les tropes del resto dels Països Baixos, matarà el president dels Països Baixos i Holanda perquè és unitarista i imposarà el calvinisme. Però en Cervantes o en Cervera això ja no ho veurà. A l'època d'en Cervera o Cervantes, Holanda era unitarista i els catalans ens miràvem amb Holanda.
Els nostres soldats no es formaven a França, no es formaven a Alemanya, es formaven a Holanda. Els nostres intel·lectuals es formaven a Holanda. Vull dir, i a Holanda la religió dominant era l'unitarista. Què és l'unitarista? Per què es diu unitarista? El nom és lleig, però perquè senzillament no accepten la Santíssima Trinitat, no accepten la Immaculada Concepció. Per això són considerats heretges per tots. Avui en dia, fa poc, el bisbe de Canterbury va negar l'entrada als unitaristes a la seva església, dient que allà hi podien entrar protestants, però que ell no considerava que els unitaristes fossin protestants, sinó que eren heretges. Això és important perquè per això molta gent, molts escriptors o molts intel·lectuals han vist que el Quixot hi havia coses jueves, musulmanes, perquè, esclar, els unitaristes, com us he dit, estan molt més pròxims amb aquests, perquè Jesucrist, per ells, només és un profeta, no és el fill de Déu. I dieu, oh, aquests són uns heretges. No, aquesta era la religió cristiana principal fins al 1342, que Constantí el Gran imposa la Santíssima Trinitat perquè vol seguir controlant Egipte, perquè Egipte era la part més important de l'imperi. I, per tant, arracona l'arrianisme. L'arrianisme era la religió, o era el més important dels primers segles. Els arrians són els unitaristes. Aquí sempre hi ha hagut una tradició arriana. Penseu que la catedral de Barcelona era la catedral dels arrians. La catedral dels catòlics era Sant Just. I en Miquel Servet, el líder dels unitaristes, és català. És a dir, tot això ens dona un d'això de pensar, i els càters van per aquí mateix, és a dir, hi ha una tradició, arrians, càters, Miquel Servet, Rafael Cervera. Penseu que la Inquisició va detenir, això m'ho va explicar l'Orteu, va detenir moltes vegades els membres del Consell de Cent acusats de protestants. I allò que us he dit abans, que això s'ha de fer una conferència sobre aquest tema, els llibres de cavalleria no són llibres de cavalleria, ja us ho he dit. És a dir, el que torna boig als homes no són els llibres de cavalleria, són les religions, els llibres de religió. I allò que us he dit, l'Amadís de Gaula el salva de cremar perquè són els quatre evangelis. I salva el Tirant-lo Blanc perquè és el Blanquerna. És a dir, i salva el Palmerín d'Anglaterra perquè és protestant, perquè és, diu, el Palmerín d'Anglaterra és escrit per un rei. Clar, diu, aquests són els anglicans, també els salva. El que no salva són els catòlics. No sé si m'explico. És a dir, és un llibre religiós, però és un llibre topogràfic, és un llibre de nacionalisme català, és un llibre molt ric, el Quixot. I necessitarem més conferències per desvetllar tots els misteris que té. Sí? Va bé. No, que bueno, jo he entrat aquí, havies començat una mica i tal, llavors, o sigui, tots aquests noms que hi havia, que són en castellà, en l'obra en català, serien els personatges amb noms i cognoms, o és que és críptic i és... És que no entenc la pregunta. Bueno, perquè... Bueno, jo potser tampoc m'entenc a mi mateix, eh? Ah, bueno, no, home, a veure si entre tots ho podem entendre. Sí, no, o sigui, sí. L'obra original seria en català, està escrita en català, seria, no? Jo penso que no. Penses que no? Està pensada en català, però hi ha una inquisició i una censura. Per tant, ell, abans de que li tradueixin els altres, la tradueix ell, per deixar-la tal com ell vol. Jo és la meva opinió. D'acord, és el que volia aclarir. Ah. Merci. Bé, segons la teva tesi, com acabes de comentar, no creus que hi hagi un original en català, sinó que l'autor mateix no, doncs, ja no l'escriu en castellà per tal d'evitar-se problemes amb la Inquisició.
però certament hi ha traduccions al català del Quixot. No? Tinc entès que l'Antoni Bulbena i Tosell el tradueix i doncs hi ha traduccions, és així, diguem-ne, i quin tipus de traducció es fa? És a dir, el traductor és conscient de tots aquests elements que tu... Bueno, jo el que sí crec és que els primers capítols surten amb una gasseta a Barcelona en català, perquè en Rafael Cervera publicava una gasseta, és a dir, no es podien publicar llibres en català, però sí que es publicaven gassetes, i ell, per desgràcia, aquest tipus d'escrit no se'ns ha conservat, però ell escrivia una gasseta, escrivia com unes gassetilles, com uns llibres, com uns diaris, com uns... en català i italià, no en castellà. I jo estic convençut de que el Quixot va sortir amb un d'això setmanal, el Quixot, els primers capítols. En vista de l'èxit, es va decidir fer el llibre. Per tant, sí que en part ha sortit algun català. Sí que poder els va escriure en català i potser se'l va traduir ell mateix, perquè ell diu, el Quixot, que va fer traduir el llibre, o que se'l va portar. No sé si m'explico. Sí, és, és una obra de creació catalana. Sí, sí, això, ara, està, això si, tal com ens has explicat, sí, ara, la teva idea. Però si, pregunto, va, les traduccions al català que es fan posteriorment... Bueno, però són del segle XIX. No tenen res a veure, no tenen... No, són traduccions de partir del segle XIX. Sí, sí. Sí, amb... Llavors, aquestes traduccions, què ens en pots dir? Com... No m'agraden cap, perquè, esclar, destrueixen els acudits originals. Entenc. L'únic, hi ha una, ara no me'n recordo quina és, que sí que m'agrada, que és la més... ara no me'n recordo, ja t'ho diré, que és la més fidel. Bé, n'hi ha dues que m'agraden. La del mallorquí, que és una animalada tan grossa i tan ben escrita i tan maca que sembla un llibre diferent, que està molt bé, però que no té res a veure, i aquesta que és que, a més, i a més, la fa sencera. No sé, vull dir, ja és complerta. Però no té més... És clar, és que destrueix... destrueix tots aquests jocs de paraules... Els jocs de paraules, destrueix això, saps? Clar, aquest és el problema. Clar. Perquè, clar, no van saber interpretar què deia. Això és el que preguntava, gràcies. Bueno, i no tenen cap posicionament d'interpretació, tampoc, vull dir que és neutre. Bon dia. Jo el que... contestant en aquest senyor, no contestant a tu, jo estic totalment convençut de que l'original del Quixot és en català. I estic totalment convençut de que els dos llibres del Quixot són originals catalans. El que passa que si per fer l'Orlan Furiós, que ningú s'ho pensava, i posar-lo en català i que quedi igual en vers, i mantenint el vers en italià i en català, m'he estat 17 anys, fer el Quixot, suposo que amb un parell de segles ho aconseguiria. Llavors, jo no sé si apareixerà, però el que jo hi he treballat és totalment en català. I que, a més, com tu dius, hi ha una quantitat de sentits dobles, de nivells de lectura, de pisos, de soterranis, és que et tornes boig, senzillament. Jo penso que devia ser molt difícil poder editar aquella època un llibre en català, perquè era exclusiu del rei, la Inquisició i tot això. Sí, però... Sí, però bé, però l'Orlan Furiós s'edita a Ferrara, que és un lloc que encara hi ha llibertat, s'edita en ferrarès, no en italià, en ferrarès, l'idioma de Ferrara, però esclar, és un dels últims nuclis de llibertat. En canvi, aquí estem sotmesos a una inquisició terrible. Ferrara, Venècia, són els últims reductes de llibertat. Ah, és que l'ha enganyat molt bé, eh? Home, però és que l'ha enganyat a tothom. Ah, cony, és que clar, ho ha fet molt bé, és que és molt bo. Saps allò del Joc Claudi, que diu, algun dia d'aquí 2.000 anys, quan trobin aquest llibre que he enterrat sota terra, que també n'hi ha de
Bueno, jo, a veure, seré el primer que estarà content si apareix el llibre del Quixot en català. I ens ho fotem, hòstia. Molt bé.